som la plataforma L'Acord, que avui la presentem. La música per ella mateixa educa. La música, cada obra musical té una estètica i una bellesa, i l'estètica i la bellesa eduquen. Jo crec que fem aportacions en l'àmbit escolar, en l'àmbit familiar, en l'àmbit social i en l'àmbit professional. Fa 2 anys i mig vam crear ROCE, que és la Red d'Organizadores de Conciertos Educativos. Vam començar 5 i ara som 17. També existeix ECO, que és l'Associació d'Auditoris Europeus. En aquest moment som 19 i nosaltres ja som 22. L'Acord està creada i impulsada per músics, per formacions musicals, per institucions, equipaments i entitats públiques com privades. Per començar, podem dir que un concert educatiu és un espectacle musical amb finalitats pedagògiques, finalitats didàctiques, educatives. Per una banda, fem servir les tècniques pròpies de les ciències educatives i també fem servir les tècniques de les arts escèniques. Per una banda, hi ha el concert educatiu dirigit a escolars, per una altra banda, hi ha el concert educatiu familiar, dirigit a les famílies, i per una altra banda, hi ha el participatiu. Ens apleguem o donem feina gairebé, els que som en la plataforma, a gairebé 2.000 professionals del sector. Parlant d'uns 950.000 espectadors a Catalunya o a fora de Catalunya. Per tot això, treballem per afavorir la presència de la música de qualitat en la vida quotidiana de les persones.